Benvinguts una setmana més al programa Pentàgon, l'espai d'Olot Televisió que vol informar-los de l'actualitat municipal, concretament de l'Ajuntament d'Olot, pel que fa a les cinc parts que conformen la realitat del mandat que ens ocupa, que són les cinc forces polítiques amb representació al consistori olotí. I aquesta setmana és el torn d'Olot en Comú. El seu regidor és Xavier García, que ens acompanya avui al plató de Pentàgon. Benvingut. Gràcies. Bé, parlem d'una novetat que l'alcalde d'Olot va anunciar aquí, en aquest plató de Pentàgon, fa tot just una setmana, sobre la piscina municipal coberta. Sí que és una reivindicació que darrerament l'han liderada des de la ciutadania, els veïns d'Olot, però des del seu grup doncs, li han donat suport, des d'Olot en Comú, i volíem saber la seva opinió sobre aquest anunci. L'alcalde, la setmana passada, ens deia que com a mínim l'equip de govern deixaria enllestit les conclusions d'un segon estudi que han encarregat per la construcció d'una piscina coberta en els terrenys de les actuals piscines municipals descobertes que, com tothom sap, es troben al Vial Sant Jordi entre els barris de Bona Vista i Pequín. I aquí doncs, es deixaria enllestit com a mínim aquest estudi perquè un següent govern, a les acaballes del mandat, amb el relleu del següent mandat, doncs pogués iniciar, si volgués, aquestes obres. Com veu aquesta proposta de l'equip de govern Olot en Comú? Nosaltres ho veiem malament, perquè el que fa és passar la pilota, tirar la pilota endavant, que es diu, i que sigui algú altre el que ho resolgui. Si fem una mica de memòria, aquest seria, si no recordo malament, el segon mandat de l'equip actual, de Convergència, PDeCAT, amb el PSC. Abans hi havia hagut algun govern anterior amb el PSC, o sigui, segurament estaria més o menys al voltant de 16 anys o més que s'ha fet aquesta infraestructura, aquest recurs, i per tant ens sembla absolutament ajornar-ho tant molt malament. Ens sembla malament perquè és unes instal·lacions que ja s'haurien hagut de finalitzar amb una piscina coberta, perquè es fa malbé, vull dir, la poca utilització o no utilització d'un recurs no deixa de que es va deteriorant unes instal·lacions, i a mi em sembla que la gent s'hauria de fer una pregunta. Si no hi hagués una piscina privada coberta, algú creu que no tindríem una piscina pública coberta a Olot? Per tant, la reflexió aquí és, hi ha un determinat segment de gent, més o menys benestant, que té aquest servei cobert i, per tant, tenir-la pública no és una prioritat. I recordem també que encara fa molt poquet la piscina del Club Natació Olot volia engegar un projecte endavant de renovació que li pertoca, que el manté, però comptava amb 500.000 euros de suport de l'administració pública. A mi em sembla de molt poca vergonya que no tenien una piscina pública coberta, des dels recursos públics es dediquen 500.000 euros a aquesta privada sense tenir l'altra cobert. L'equip de govern diu que si pogués oferir aquest mateix mandat, però que té limitacions pel que fa a les obres a emprendre en un mandat limitades des de la llei estatal del règim local. Bueno, a part de la llei del règim local, el que té també són les seves pròpies prioritats. Recordem que al Morrot es gasten més de 2 milions d'euros per un camp de futbol, que per nosaltres no és una prioritat, segur que cal fer-lo, però ho haguéssim fet més endavant, i en canvi amb aquests diners que sí que teníem s'hagués pogut fer la piscina coberta, i ja no dic si comptàvem amb els 500.000 euros de la Generalitat. Ja que ha mencionat doncs, aquests camps de futbol, les noves instal·lacions que s'estan construint, el seu grup ha estat molt crític amb el percurs dels terminis per l'execució de l'obra, i és que del tot encara no es poden inaugurar. De fet, encara hi ha retards pel que fa amb el segon camp, que hauria de ser instal·lat també a les instal·lacions. L'alcalde d'Olot ens explicava que hi ha hagut endarreriments en aquest sentit, deia, justificats, perquè les pluges dels últims mesos no han permès garantir una estesa del camp amb les màximes garanties i que per això preferien esperar i fer-ho bé. Quina opinió té sobre això? Bueno, és una veritat a mitges, perquè si s'hagués acabat quan pertocava, que era a finals de novembre de l'any passat, aquestes pluges darreres no els hagués afectat perquè hagués estat una obra acabada. Per tant, jo a vegades tinc la sensació que el camp del Morrot està sofrint gairebé les 7 plagues bíbliques,
y se sumen una darrere de la otra. Fa poc s'ha cremat toda la instalación del cuadro de elèctric, y la última cosa de la que tenemos coneixement per algun dels veïns que hi viuen es que la iluminación de los campos de futbol s'han fet incorrectament perquè molesta, diguéssim, a alguns dels veïns que estan propers al camp de futbol. I al nostre entendre, això es deu bàsicament a que l'adjudicació amb la il·luminació es va donar amb una empresa, en aquest cas la Simón, que no té una línia de productes esportius, és a dir, no està especialitzada en fer aquestes obres. Per tant, hi ha una part que pot ser de mala sort, però s'hi suma també fins a cert punt una certa incompetència per part d'empreses que estan algunes fent l'obra i del mateix ajuntament. Què demana Olot en Comú a l'equip de govern pel que fa a l'execució de les obres d'instal·lació d'aquests camps de futbol base a les instal·lacions del Morrot? La reivindicació més important és que no s'hagués fet perquè hi havia per nosaltres altres prioritats. S'hauria hagut d'arreglar, això sí, els vestuaris perquè estaven bastant malament, però amb aquest arreglament, amb aquesta obra, diguéssim, hauríem atès altres prioritats com el que he comentat abans de la piscina. Per tant, el primer i més important, aquesta obra hagués hagut de quedar, diguéssim, aparcada, però un cop l'han fet perquè és la seva prioritat, doncs el que demanem és que si hi havia uns terminis, i segurament han de comportar, si queden fora de terminis, unes certes penalitzacions. Per tant, veure doncs, si aquestes penalitzacions es produiran o no, i nosaltres entenem que cal fer-les. Molt bé, estem parlant amb Xavier García, regidor d'Olot en Comú a l'Ajuntament d'Olot. Els animem a que puguin introduir temes en les preguntes d'aquesta entrevista al llarg de la setmana. Tenen 7 dies fins al proper Pentàgon i al final del programa doncs, anunciarem quina és la persona que entrevistarem i per tant tenen 7 dies per poder doncs, introduir temes que pensin que poden ser importants de debatre en aquest espai. Ho poden fer a través de dues vies. Per una banda, pentagon@olot.tv és el correu electrònic que hem habilitat des d'Olot Televisió perquè hi puguin participar i si ho fan a través de les xarxes socials també poden fer-ho apuntant, això sí, l'etiqueta pentagon@olot.tv. TV. Bé, parlem d'un projecte dels que hi són a curt termini, com és la renovació del Firal d'Olot, la reforma del Firal. El seu grup té dues propostes que creu que es podrien incloure en el projecte urbanístic, si bé el projecte arquitectònic, si més no, ja ha estat aprovat per la ciutadania, però li volíem demanar quines són aquestes propostes d'Olot en Comú i per què creuen que es poden amollar amb aquest projecte arquitectònic que va sorgir d'un procés participatiu. Sí, el projecte de l'equip d'arquitectes quan es va presentar no era un projecte ja tancat, era unes pinzellades de com seria aquest projecte. Amb la darrera reunió que vam tenir a l'Ajuntament, on va venir l'equip d'arquitectes, amb unes propostes ja molt més acurades, encara que no sigui el projecte final, i ho feien tant per explicar-ho com per recollir coses que poguéssim proposar tots plegats. I des de Olot en Comú ens va semblar que en tot aquest procés hi ha dos aspectes, que no és que siguin molt importants i per tant pensem que és fàcil de poder assumir-los. Un era el tema d'aparcaments de bicicletes i que es compti també amb bicicletes elèctriques, tant pel tema de mobilitat, que em penso que ha d'anar bastant a més amb el present i a curt termini dels ciutadans d'Olot, però també per turistes, és a dir, sempre que parlem de turisme familiar i per tant estem pensant en gent que també es pot desplaçar en bicicleta i la qüestió és poder-los facilitar arribar fins al centre de la ciutat i fer, diguéssim, alguna activitat. Tenen alguna proposta concreta sobre l'espai en què s'ubicarien o simplement és poder dir que hi sigui? Exacte, que hi sigui i que sigui més els arquitectes els que pensin on és més fàcil o més adient inquibir-lo. No? I l'altre és pensant també en un col·lectiu que sovint no s'hi pensa o s'hi pensa poc quan es fan obres públiques, que és el de la gent gran. No? És fer un equipament amb una sèrie d'aparells perquè la gent gran pugui fer
gimnàstica i hasta jugar a la petanca. Hem de pensar que la part de la zona centre d'Olot, bueno, tot Olot tenim una població envellida, però també encara més a la zona centre està més concentrada, tenim molt propera dos residències geriàtriques, per tant pensem que és una activitat i un servei que caldria posar i val la pena, ara que estem fent la renovació del Firal, pensar-hi i fer-ho bé i no d'aquí uns anys o d'aquí un temps fer un pagat, diguéssim, a qualsevol lloc. L'equip redactor encara hi està treballant. Les conclusions d'aquest projecte tancat doncs, es presentaran en breus setmanes. Vostès ja han fet la petició formal d'aquestes propostes i quina resposta han rebut, si és que l'ho han fet? Bueno, la van fer amb aquesta reunió de treball, per dir-ho així. L'equip d'arquitectes va dir que en prenia nota. Ara, molt aviat, en tornarem a tenir una altra reunió. I no sé dir-te en aquests moments doncs, si hauran recollida, l'hauran pogut inquibir o ens donen alguna explicació de per què no fer-ho. No? En tot cas, el proper programa et podré donar una explicació. Segur que podrem donar més concrecions al respecte. Bé, fa dues setmanes el president de la Generalitat va ser a Olot per inaugurar la xarxa espavilada de climatització que dona calor i fred a 7 equipaments del centre de la ciutat a través de 3 energies renovables, la combinació entre elles, un sistema que s'ha de veure, i ens han explicat, complementat en els primers mesos per una empresa d'inserció que ha de treballar sobre la gestió de la biomassa, una de les fonts d'energia d'aquesta xarxa. Olot en Comú veu bé com s'ha doncs, inaugurat, presentat, com està posant-se en marxa aquest sistema pioner d'altra banda a Catalunya? Sí, la xarxa ens sembla perfecta. L'única observació és la que li van fer a l'equip de govern al seu moment i era que de les 3 línies bàsiques d'aquest projecte, la tercera, o no per ordre de prioritat, però la tercera en aquest cas era l'aprofitament de la biomassa dels nostres boscos i aprofitar aquest projecte per la creació de llocs de treball per a col·lectius més desafavorits. Sempre que ho recullen. Sí, bueno, quan nosaltres ho van explicar, aquest aspecte no em van dir res. Nosaltres ens vam queixar en aquest sentit dient que aquest era un aspecte important. L'alcalde va dir, és una frase seva, que vale, que sí, que, però que això si es pogués fer més endavant seria la cidereta, no? Com el detallet i tal. Nosaltres vam dir que no era un detallet. Si això no es fa i no hem de trigar gaire, serà un projecte fallit en part, perquè aquest tercer eix nosaltres pensem que és importantíssim. No? El seu comentari ara a l'anterior programa, perquè el vaig escoltar, era que estaven en converses amb la cooperativa La Fageda. Sí. A mi em sembla bé si aquest tercer eix el puguem posar i tirar endavant. Ara, em sembla que poder no seria el col·lectiu de persones de La Fageda els que haurien de tirar aquest projecte endavant, al nostre entendre. Si la seva feina és només assessorar per tirar-lo endavant, perfecte. Però pensem que hi ha el col·lectiu de persones aturades de més de 40 anys i també de joves, que també és un problema greu, que pensem que hauria de ser l'objectiu de la creació de llocs de treball en aquest sentit. Pensem que està en una fase embrionària, l'aprofitament de la biomassa, i penso realment que si fossin capaços de tirar endavant aquest projecte, el ser també pioners o en el temps, segurament seria un projecte que podríem fer créixer doncs, amb el territori que tenim al nostre voltant i que la creació de llocs de treball o aquesta empresa li veig molt de futur. Però no és la cidereta, com diu el senyor alcalde, és un eix bàsic i important, si no el projecte serà fallit en part. Bé, per tancar el capítol de projectes de la ciutat, també es va ja presentar ja fa algunes setmanes l'espai Cràter, un espai de divulgació del vulcanisme que l'equip de govern vol instal·lar en uns terrenys entre el volcà Montsacopa i la plaça de Braus amb l'ajuda dels fons europeus FEDER. El veu correcte aquest projecte? Sí, nosaltres, tot i que el projecte encara està també molt... De moment és una idea, sí. Com a idea i amb unes pinzellades, a falta d'acabar de veure el projecte final, però d'entrada
amb la idea, diguéssim, estaríem nosaltres d'acord. Ens semblaria bé, així els hi vam manifestar al ple de l'Ajuntament. Molt bé, i en l'últim ple, ja que en parla, l'equip de govern va donar compte de l'activitat feta a la Fundació d'Estudis Superiors d'Olot durant el 2016 i vostè en aquell ple va comentar que no hi estava del tot d'acord al 100% amb l'activitat que s'hi detallava i s'explicava sobre l'activitat que s'havia fet el 2016. Per quin motiu? Estàvem d'acord amb l'activitat que havia fet la FES. El que nosaltres no estàvem d'acord o criticàvem era que trobàvem una mancança, és a dir, el gruix de la formació i per tant de tots els recursos està dedicat a empresaris, gent amb estudis universitaris, alts comandaments, alguns amb el tema d'emprenedoria, però gens o molt poca, ni la FES ni els recursos, altres recursos de l'Ajuntament, pensant, diguéssim, amb els treballadors més de nivell productiu, des del PO fins a l'oficial primera, per dir-ho així, que amb aquest segment de treballadors normalment no s'hi pensa i no es dedica a recursos. Nosaltres pensem que els altres que han fet ja està bé, però s'hi ha de pensar també en aquest gruix de treballadors i, de fet, està més que demostrat, i no descobriré res, que la productivitat de les empreses té molt a veure amb la formació de tots els treballadors, no solament els que són comandaments o els mateixos empresaris, que ja dic, ens semblen necessaris, però tan necessaris com aquests ens semblen els altres amb els quals no s'hi dedica recursos. I aquí és una mica el d'aquest equip de govern, que amb la piscina municipal, com n'hi ha una de privada coberta, l'altra ja no és prioritari, amb la formació en fa una i l'altra pels col·lectius menys qualificats ja no és prioritari, el de la xarxa espavilada fem l'altre i el de la cooperativa o aprofitament de crear llocs de treball, bueno, serà la cidreta, és a dir, contínuament, en multitud de situacions, l'actual Ajuntament, que m'estranya perquè hi ha el PSC, és a dir, que hauria de donar un cert tibantó més social a aquest equip de govern, normalment les prioritats són unes i les altres, doncs bueno, si a més ens fa bé, però si no, normalment es tenen sempre per darrera hora. Canviant de qüestió, però seguint amb l'últim ple que es va celebrar a l'Ajuntament d'Olot, vostès van motivar la presentació d'una moció que després els grups, excepte el PSC, van presentar de forma conjunta, que era l'adhesió al pacte del referèndum. Per què van voler-la aquí a Olot portar vostès en el ple? Bueno, s'estava intentant presentar molts ajuntaments de Catalunya i, de fet, així s'ha estat. Olot va ser un dels primers perquè, per dates, era un dels primers plens, també no és cap mèrit nostre. I nosaltres pensàvem que amb el manifest, perquè era el que es presentava, el manifest d'aquesta adhesió a aquest manifest, com som, em sembla a mi, dels que més hi creiem, perquè en el fons el manifest el que ve a dir és que es vol fer el referèndum, però es vol fer un referèndum que tingui conseqüències legals i polítiques. I per tant, hi ha d'haver alguna manera, o ha de ser negociat, o hi ha d'haver un reconeixement internacional que d'alguna manera faci que el referèndum tingui resultats polítics i legals, perquè si no és així, entenem que no cal fer-ho. Com em sembla que som un dels que més hi creiem, vam tenir la iniciativa, però hauria pogut estar de qualsevol, d'Esquerra, de Convergència, de la mateixa CUP, però bueno, ho vam fer nosaltres i vam adherir, i de fet aquest manifest s'hi han sumat sindicats, associacions, moltíssimes entitats, vull dir, és el que suscita cap al voltant del 80% del que volen els catalans i catalanes, és poder tenir un referèndum on decidir. Molt bé, i per últim, en el ple també es va aprovar, i en aquest cas per unanimitat, tant la creació del servei d'atenció a la diversitat afectiva, sexual i de gènere, i també l'adhesió a la xarxa de municipis LGTBI, de suport a lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals i intersexuals. Creu que aquestes iniciatives aprovades per l'Ajuntament donen prous eines a l'administració local o
eines per prevenir o fins i tot per donar una resposta contundent a agressions lamentables com per exemple la que hem pogut de la que hem pogut saber aquest cap de setmana, aquest dissabte, una agressió a dos homes homosexuals a Berga. Sí, que aprofitem també per condemnar aquesta agressió a Berga, perquè em sembla absolutament inadmissible que a aquestes alçades encara ens trobem amb aquestes situacions, que ara ha estat aquesta agressió i d'una manera continuada doncs l'assassinat de dones per violència masclista, és a dir, sembla mentida, però encara a aquestes alçades es donen aquestes situacions que cal condemnar. I el servei aquest que s'iniciarà i que prestarà en principi el casc per la ciutat d'Olot i la comarca. Consorci Social, tindran la seu visible, a la seu del consorci, que és doncs, la fàbrica de Can Castellanes, no? L'antiga fàbrica. Doncs si és suficient, com preguntaves, home, segurament sempre necessitem més recursos per tot. Però a mi em sembla molt bé d'iniciar l'oferiment d'aquest servei, de posar un recurs, i en tot cas ja veurem amb el pas del temps les necessitats que van sorgint, i en funció d'aquestes necessitats, dels problemes que es vagin detectant, es tractarà d'anar-hi donant resposta. Aquesta, per seguir l'exemple d'abans que posava de diferents accions, que l'equip de govern té unes prioritats i nosaltres unes altres, per nosaltres aquesta sí que seria, si es van detectant noves necessitats, evidentment d'una prioritat també. Molt bé, doncs Xavier García, regidor d'Olot en Comú a l'Ajuntament d'Olot, moltes gràcies per ser aquí novament i respondre a les preguntes de Pentàgon. Gràcies a vosaltres. Com sempre, en aquesta part final d'aquest programa, el que volem és destacar alguns temes doncs, de calatge polític o social important que tenen a veure els propers dies a la ciutat i que vostès poden assistir-hi o participar-hi activament. En aquest cas, com que ja comencen les presentacions de llibres prèvies al Sant Jordi, hem volgut destacar una sèrie d'actes molt literaris, relacionats amb la literatura, però que tenen un rerefons i un calatge social important. D'una banda, dijous 16 de març, aquest dijous a les 8 del vespre, a la seu d'Òmnium Garrotxa, es presentarà el llibre El Càtar Proscrit, de Jaume Clotet. És un Premi Néstor Luján de novel·la històrica 2016. En la presentació col·laborarà també el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca. D'altra banda, dissabte, 18 de març, a les 6 de la tarda, a la Sala Carbonera, tindrà lloc la presentació, en aquest cas, d'una revista, El Món d'Ahir. Es tracta, la presentarà Toni Soler, i és una revista dedicada al gènere que s'ha anomenat Història d'Autor. D'altra banda, dilluns 20 de març, a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa, s'iniciarà els dies, el termini, per la mostra, l'exposició anomenada Relats amb Història. Aquesta és una mostra d'una selecció d'obres literàries de garrotxins, d'autors garrotxins, que custodia l'arxiu i que tenen com a base la documentació històrica. Bé, doncs amb aquestes recomanacions els que fem és emplaçar-los a la setmana vinent al programa Pentàgon, perquè el convidat serà Josep Berga en representació del grup de Convergència a l'equip de govern de l'Ajuntament d'Olot. I com els hem dit a l'inici del programa, els animem a participar, a entrar temes que creguin que poden ser interessants de parlar-ne i que el convidat respongui en aquest espai a través de dues vies. Una, al correu electrònic pentagon@olot.tv i l'altra a través de les xarxes socials amb l'etiqueta pentagonolottv. Res més, només agrair-los la seva confiança i empassar-los a la setmana vinent. Adéu-siau.